Hola de nou, anem a continuar amb l'exercici anterior. El que farem aquí és intentar generar una imatge realista del que és la copa i un entorn, i per això haurem d'escollir un motor de render, donar algun material, posar una imatge d'entorn, situar la càmera per enquadrar els objectes, intentar integrar el que són aquests objectes també amb aquest entorn i finalment generar un processat i com guardar la imatge resultant. Bé, doncs anem a començar. El primer que farem serà clicar la imatge que vam posar de referència i la podem suprimir amb la tecla suprimir. Ens assegurem doncs, que estem aquí en el mode objecte. I ara anem a decidir quin motor de render utilitzarem. El motor de render és l'aplicació que fa els càlculs de tots els paràmetres que donem a l'escena per tal de generar aquesta imatge. Si anem aquí a la dreta, a l'editor de propietats, hi ha el context de render, que és aquesta camareta que es veu aquí, i a dalt de tot hi ha els diferents motors de render que podem utilitzar de Blender. Ja per defecte té l'Eevee. L'Eevee és un motor nou que va molt bé, però que està pensat per prioritzar el que és la velocitat. Nosaltres el que volem és algo més real, algo realista. Per tant, agafarem el Cycles, que el Cycles és és un motor de render pensat més perquè sigui realístic que no pas per la velocitat. Per tant, sí que triga una mica més, estem parlant de poc, no de molt, perquè el que hem de fer és generar una sola imatge, per tant, en principi nosaltres ens podem permetre el luxe que trigui una mica més. Bé, doncs el deixem aquí. Un cop el tenim aquí, ja podem anar a assignar el material a l'objecte. Ara no en tenim cap, per tant, cliquem l'objecte que volem donar al material. En aquest cas li volem donar un material de vidre. Anem aquí una altra vegada a l'editor de propietats i aquí hi ha una icona que és els materials, que és aquí baix. Si la cliquem veurem els materials que tenim, en aquest cas no en tenim cap. Per tant, en volem un de nou, per defecte posa un, que no és el que volem, perquè nosaltres en volem un de vidre. Per tant, anem aquí on posa Surface i li diem que volem un de vidre, que és aquest d'aquí. El glaç aquest, ja el tenim. I ara ja tenim aplicat el material, encara que no el veiem. Per veure'l hauríem d'anar aquí dalt. Aquí dalt hi ha els modes de visualització d'escena. Per tant, si volem veure la malla, és aquest d'aquí. Aquest és per veure l'ombrejat normal. Aquest és per veure el material, si n'hi ha algun. Veieu que ja ha canviat, això és perquè ja té algun material. I l'últim és per simular el que seria el processat de la imatge, el que veuríem si activéssim o si generéssim el render. Per generar, diguéssim, aquest renderitzat, hem d'anar a vista de càmera, això és el 0. Si anem a vista de càmera, això és el que ens faria. Si ara engeguéssim el processat del render, ens faria això. Però no és el que volem, ara l'hem de preparar que es vegi bé. Tornem a la vista 1, qualsevol, a la vista de perspectiva. Bé, doncs, com és que nosaltres aquí li hem aplicat un material vidre i no estem veient un vidre? Doncs perquè l'entorn que té no correspon. Això és Blender, diguéssim que l'espai de treball de Blender és una esfera. Nosaltres estem dins una esfera que en aquests moments té aplicat un color gris. Per tant, per això veiem les transparències de color gris i els reflexes de color gris, excepte la llum, que és això que la tenim aquí dalt, la llum aquesta. Per això veiem aquests punts de llum, perquè tenim aquesta llum aquí, si no ni això ho veuríem. Bé, doncs el que hem de fer és posar un entorn aquí. Per posar un entorn aquí, en aquesta esfera, anirem aquí a la bola del món, aquí on posa Context World, i li direm aquí a color, aquest puntet de la dreta, que volem una textura d'entorn, que és aquest d'aquí.
I ara li hem de dir quina imatge li volem posar. Nosaltres li posarem una imatge esfèrica. Li posarem una imatge esfèrica perquè s'adapti a aquesta esfera que us he comentat. Anem aquí a la carpeta aquesta, i jo ja us he preparat aquí una imatge, aquí que es vegin, jo us he preparat una imatge esfèrica, que és una imatge lliure, ja us deixaré l'enllaç a sota. Aquesta és la imatge, la podem trobar a Flickr, a la galeria de Bob Das. És una imatge lliure amb reconeixement, això vol dir que hem de dir de qui és en cas de que la vulguem publicar, i la podem baixar des d'aquesta icona d'aquí a la dreta. És aconsellable no baixar l'original, ja que té molta resolució, per tant, o la molt gran o la gran, això ja depèn de cada ordinador. I un cop la tenim ja, la carreguem, i ja la tenim carregada. Ara aquí el que estem veient és la copa flotant amb aquesta imatge, que aquesta imatge està situada en aquesta esfera, per tant la veiem així perquè s'ha acoblat, diguéssim. I el que hem de fer ara és intentar que el vidre sembli vidre. Encara no sembla vidre, però ara ja tenim coses per reflectar i per transparentar, per tant ara ja hauríem d'aconseguir que fos vidre. Per tant, cliquem l'objecte, anem a materials una altra vegada, i des d'aquí veiem quins paràmetres podem tocar. Per exemple, tenim aquí la rugositat. Nosaltres no volem una superfície rugosa, per tant, sí que hi ha vidre rugós, però nosaltres en aquest cas el volem brillant. Per tant, li diem rugositat a 0. Veieu que ara ja reflexa, perquè ja és una superfície llisa, per tant, està polida i reflexa. I una altra cosa que hem de tocar és això que posa IOR. Això és la refracció. La refracció és, diguéssim, la dispersió de la llum quan entra dins un cos de vidre o líquid. Es veu molt quan hi ha una cullera amb un vas d'aigua que queda com trencada, doncs això és degut a la refracció de la llum. Perquè es vegi bé el vidre ha de tindre la refracció correcta, la que li toca. I aquí s'ha d'anar regulant fins a que l'aconseguim. A veure, la deixem a 550, això encara no acaba d'anar. Posem per aquí 650, 750... Bueno, ara ja es va semblant vidre. Per tant, la podem deixar aquí de moment, si de cas ja la tocarem, però de moment la deixem aquí. I ara el següent pas és posar la copa en un prestatge o en algun lloc que sembli natural. Per exemple, la podríem posar aquí sobre. Aquí sobre. Això sí, necessitem anar a la vista de càmera, si no malament, perquè la vista de cara és el que generarà la imatge. Per posar-la ben aquí, veieu que a la que intento moure amb el botó central, a la que intento rotar en marxa, tornem amb el 0, vista de càmera, perquè no passi això, hem de desplegar aquesta finestreta lateral des d'aquesta fletxeta, o amb la lletra N, amb la lletra N també es desplega, i anar aquí on posa vista, view, i li hem de dir que volem bloquejar la càmera. Un cop hem bloquejat la càmera, ja podem moure'ns sense que la càmera es mogui. I ara ja podríem situar la copa en algun lloc. Es podria posar aquí, però aquesta caixota no queda massa bé. Es podria posar aquí, es podria posar aquí. Podem provar de posar-la aquí, a veure què passa. Per tant, així... Si jo faig orbitar, se'm mou, diguéssim, el que és la imatge esfèrica, i si utilitzo el zoom i el desplaçament, que és la mà i la lupa, se'm mou el que és la copa. Deixo la copa, la podríem deixar per aquí. Aquí podria ser massa gran. No, ja està bé. Ja va bé que es vegi gran. Ara m'he passat. La deixem així, més o menys. La deixem així. I un cop la tenim situada, desbloquegem una altra vegada la càmera, així ja no se'ns pot moure. Tenim aquí. Bé, doncs ja la tenim a punt per fer el renderitzat. Anem a fer el renderitzat. Per fer el renderitzat, a veure, això ho traiem d'aquí.
hem d'anar aquí dalt i dir-li render image o F12, en aquest cas, qualsevol cosa, i ja comença a fer el renderitzat. Això depèn de cada ordinador, la potència que tingui anirà més ràpid o no. Jo de moment ara paro el vídeo perquè vagi més ràpid. Bé, doncs ja la tenim. Ara per guardar-la només hem d'anar aquí dalt, a imatge, li diem guardar i li podem dir el tipus de format, en aquest cas li podem dir JPG, i quan la tinguem li diem guardar i ja la tindríem guardada. Bé, doncs, fins aquí el que és aquest exercici. Si ara volguéssim anar una miqueta més enllà, podríem mirar a veure com integrar aquesta copa millor amb aquest entorn. Si de cas, doncs, si algú vol anar més enllà, ja penjaré un altre vídeo i explicaré com fer-ho. Bé, doncs espero que us hagi servit i fins una altra.